Berguedans i berguedanes, molt bona nit. Avui, dimecres de Cendra, 17 de febrer del 2021, donem per acabat el Carnaval de Berga. Malauradament, ho fem a través d'una pantalla, però ho fem. Senyor mossèn Torrabadella, senyores ploraneres, procedim a la lectura del testament de la notària de Madrona. Berguedans i berguedanes, us llegeixo el testament. I del Covid que avui mana, no en vull fer ni mig esment. Que el Carnestoltes és mort, vam pensar que n'hi vindria, i per sorpresa de tots ens ha fet gaudir 7 dies. La geganta Guzolana, el Penina ben mudat, s'han vestit tots dos de gala, el Carnaval han encarnat. I d'aquesta gran parella, avui llegim el testament. Rei i reina, més com elles, que facin feliç a la gent. Pel programa de la tele us hem deixat 4 nans. Han fet un paper genial, sense fer servir les mans. Hem vist passejar en pijama, el jurat i regidores. Han fet bona propaganda, batamanta, sofà i fora. I dels molts participants, uns ho han fet millor que d'altres. Pel dijous llarder d'enguany van fer el Masterchef a casa. Una botifarra punky i una pasta amb ous putxats. Vinga truita i botifarra i potser alguns torrats. Enxubats a la butaca, el teatre era ple. Vam veure un gran espectacle, tant que vam quedar enxanter. Per la part de les disfresses, no sé què voleu sentir. Totes elles ben portades i algú que va embogir. Van vestir el gos de gala i van dibuixar un castell. El Cupido llançant fletxes, quina feina, pobre d'ell. La cavaller cantava, mentre el Fredi concentrat mirava de no quedar-se afònic i desdentat. I els de la mascareta van fer una disfressa artística, un amb la poma a la boca i unes enamoradisses. Una senyora que explota i un roquers amb les guitarres, un pupurri de la resi i un virus fent la tabarra. També hi va haver animals, un lleopard i una pantera, i un supernen molt content fent-se fotos amb falera. I farem menció especial per una família gossa. El pare, un pastor alemany, fill i 2 ovelles grosses. També hi va haver catxarros, una cosa expenedora. A la plaça de la Creu pot anar-hi a tota hora. Ai, i un gallo i una gallina, que s'estaven al balcó. El gall s'hi acostava i la gallina va dir no. Jackie Zero, quin horror! Semblava l'expresidenta. La de tots els encantats potser n'era una parenta. I els tions, ai quin esglai! Quan es posen a ballar, uns cops de bastó salseros, de riure vam esclatar. També hem fet activitats que han estat de molt alt risc. Van quedar tots atrapats a dins del Museu del Circ. I el diumenge, què us direu? Van organitzar una rua de polítics i pallassos. I que en portarà de cua? Esperem que l'any que ve estiguem tots ben bonets, podent celebrar, com sempre, el Carnaval més distrets. Que les places i els carrers recordin aquesta gesta, que els berguedans responsables també ens agrada la festa. I que sonin les trompetes, que repiquin els tambors, que el Carnaval s'acomiada, però ens quedem aquí tots dos. Per fer gresca quan es pugui i, si no, per internet, felicitats berguedanes, ens heu fet treure el barret. Guzolana i Penina, Carnaval 2021.